I l'Ajuntament de Catarroja continua en la seva campanya per fomentar la compra al comerç local. Ho fa aquest divendres amb la col·locació d'un punt d'informació enfront de l'Ajuntament d'aquesta localitat. El que volem principalment és conscienciar a tots els veïns del poble de la importància que té comprar al comerç local i explicar-los el per què, perquè sempre diguem que n'hi ha que comprar al comerç local, però igual molta gent no sap la importància i el per què se té que fer. Entonces, havíem dissenyat aquesta campanya en la que a peu de carrer anem explicant-los pues a tots els veïns de totes les edats per què han de comprar al comerç local i bueno, ho fem de formes diferents, en gincanes, per si va una família, pues que mentre els xiquets estan jugant i fent cosetes, els pares puguen atendre l'explicació de per què se té que comprar al comerç local. I també hem elegit diferents punts del poble, de les zones comercials, enfocat també a totes les persones de totes les edats. Havem fet en parcs, havem fet, per exemple, la setmana passada en el Mercat Municipal, que és un punt cèntric i molt important del comerç, i avui, per exemple, a la porta de l'Ajuntament, que és una zona de pas, sobretot en aquest cas, de gent gran. Havem pensat en diferents horaris, com vos dic, per a poder arribar a gent de totes les edats, i també en tot el públic i tots els veïns que puguen tindre accés en aquest moment a aquest lloc, a aquest lloc, per intentar conscienciar a tota la població en general. La intenció és que, a banda de que la gent s'informe i sàpiga per què volem que compren al comerç local, també és que tingui l'oportunitat de ser premiats. Entonces, havem dissenyat una campanya de rasca-rasca, que ja ho havem utilitzat en altres ocasions, i pot ser que sigues premiada en una targeta moneder, que el que fa és que si en el rasca teix el premi, són targetes moneder de 25 euros, que després podran gastar en els comerços del poble que estiguen adherits a aquesta campanya de les targetes moneder. Nosaltres intentem apostar per aquest comerç de proximitat durant tot l'any, però també eixim al carrer per intentar que la gent cada volta estigui més conscienciada de la necessitat d'aquest comerç de proximitat. És important, no?, potenciar este comerç, sobretot era que la gent conega els seus veïns, una compra molt més propera i que dona alguns avantatges que no podem obtindre d'altres superfícies. Així és, cal posar en valor totes aquestes característiques d'aquest comerç de proximitat, que són els nostres veïns i veïnes, que tenim un assessorament molt personalitzat, que tenim garanties de productes de qualitat, que aquests diners que invertim van per a les persones del nostre voltant, que al final també és un tema d'intentar pensar en aquesta sostenibilitat, tenir ese quilòmetre zero i ajudar sense més ni menys a totes les persones de la nostra societat i del nostre poble, que són també els que paguen els impostos a Catarroja. Durant la pandèmia totes les professions de comerç, d'autònoms, varen ser molt colpejades i des de la regidoria de comerç i d'impuls econòmic en general varen fer un pla reactiva en el qual hem donat ajudes directes sumades al programa de la Generalitat. Hem estat al seu costat facilitant los material, assessorament, i ara que ja podem eixir al carrer en normalitat, que ells han recuperat els seus aforaments, doncs hem de posar-ho tot en marxa, esperant també aquestes fires comercials que farem més endavant, però en aquestes campanyes de sensibilització que van per tots els barris i que s'acostem al veïnat i el recordem aquesta importància de consumir al poble, a Catarroja. Pues bé, moltíssimes gràcies i molt important aquesta tarea que feu des de Catarroja. Moltes gràcies i cal recordar que a Catarroja ho tens tot.